Davant del Nàstic de Tarragona, el Lleida afrontava l'últim i segurament més exigent amistós de la pretemporada. Només 800 espectadors van assistir al nou estadi per veure un dels duels més atractius que es poden veure a la segona B. El conjunt tarragoní va sortir amb ganes d'agradar als seus fidels i durant el primer quart d'hora de joc va ser el clar dominador. A poc, el Lleida va anar apareixent, tot i que no va disposar de gaires aproximacions amb cert perill a l'àrea de Rubén Pérez. A la segona meitat, Biel Medina va tenir el 0-1 amb un cop de cap, però va ser el Nàstic qui va aconseguir marcar en una jugada afortunada. Tot i el marcador en contra, el Lleida ho va intentar i va fregar l'empat amb aquesta rematada d'Asier. Barreda i Jesús Imaz també van tenir l'1-1 a les seves botes. I el Nàstic, el 2-0, a través d'Oribe. Però el marcador ja no es mouria i l'1-0 va ser definitiu. Segona derrota del Lleida a la pretemporada, tercer partit consecutiu davant d'un segona B en què els blaus es queden sense marcar. És pretemporada i totes les estadístiques serveixen de ben poca cosa. Un té que valorar el que ha fet el seu equip mirant l'oponent que té davant. I jo mirant l'oponent que tinc davant, avui estic content del meu equip. Tinc un equip jove, totalment nou, i li hem plantat cara al Nàstic a casa seva, clar. Segurament aquest partit a casa nostra hagués estat diferent, perquè això també s'ha de valorar. No és el mateix jugar contra el Barça en sa casa que fora, o contra el Madrid, o contra el Nàstic, o contra el Lleida. La tornada a casa igual tindria un altre color. La Lliga espera d'aquí a 9 dies. Demà l'equip debuta en competició oficial a la Copa Catalunya al camp del Cervera a les 8 del vespre.